23 d'abril de 1950. Una diada de Sant Jordi esborrada del calendari d'aquella Catalunya que encara anava en tarja de racionament pel que fa als aliments més bàsics. A la plaça de Toros de Girona té lloc un esdeveniment que altera la plàcida vida ciutadana per espai d'unes setmanes. El rodatge d'una pel·lícula estrangera amb prestigioses figures del cinema anglès i americà, Pandora i El holandès errante. La història del rodatge de la pel·lícula Pandora a la Costa Brava va néixer precisament aquí, a Castell, a prop de Palamós. En aquesta casa que aleshores el seu propietari era el senyor Albert Puig Palau. Ell, per amistat amb el director Albert Levin, li va fer conèixer la Costa Brava i el rodatge precisament es va iniciar a prop d'aquí, en el poblat ibèric. L'any 1950, Tossa de Mar era una vila de pocs habitants, on la seva gent es guanyava la vida feinejant a la mar. Pels tossencs, el rodatge de Pandora als seus indrets va ser, segons paraules d'un historiador local, com si una fada hagués tocat amb la seva vareta màgica els vells teulats de la població. Pandora va obrir generosament la seva capsa. Bueno, el contacte amb la pel·lícula va ser que... hi havia molt d'enrenou. I la gent de Tossa, tothom anava a veure com filmava la pel·lícula. Tothom volia veure-ho. I d'altres que eren extres que també formaven part d'allà. Clar, això em va portar allà. I em va portar, però a mi em va portar portant la màquina. I vaig aprofitar el temps. Aquesta gent varen venir un dia que es havien enamorat de la barca que teníem d'anar a la Trenyina i aquella barca els hi va agradar pel color que estava pintada. I llavors ens van contractar per fer aquesta d'allò de la pel·lícula Pandora. I jo me recordo que ens estàvem filmant i vàrem buscar dos mariners més que eren típics pescadors de Tossa i llavors jo estava darrere d'ells. Jo llavors tenia 15 anys i aquí, a la popa de la barca, hi havia un teplado muntat, que és allà on tenien la càmera, i llavors ell, el director, anava dient el que havíem de fer. Com li semblava que no ho fèiem bé, deia prou. La pel·lícula Pandora i l'holandès errant té l'inici aquí. Aquí comença la pel·lícula. Són les primeres escenes. Arriba una barca, i quan arriben aquella barca se suposa que aquells pescadors, amb la xarxa, han agafat una persona morta. I llavors toquen una campana que estava muntada aquí, amb un decorat, que no era res més que una campana de cartró i un decorat que varen fer amb un forat. Una família de pescadors tossencs inicien les primeres seqüències de la pel·lícula parlant l'idioma català. Cosa gairebé insòlita en aquells anys de postergació oficial del nostre idioma. Què creus que hi tenim aquí? Una ballena? Una manada de ballena. Bé, vine ajudant, que hem pescat una ballena. Ah, jovent, jo tinguera la vostra edat. Ja ho sabem, ja, que vas pescar una bota de vi i no ho vas fer. Ahir vaig veure tant que vaig tancar la dona i me'n vaig emportar la truja.
Per la gent de Tossa, indiscutible protagonista d'aquell rodatge, el nom d'Ava Gardner sempre serà evocat amb simpatia i veneració. L'estàtua que presideix el mirador de la Vila Vella, obra de l'escultora gironina Sió Avellí, n'és un bon exemple. Jo no vaig tenir mai problemes amb ella per fer-li fotografies. Jo els hi podia fer fotografies en els descans de les mentre rodaven. I els hi podia fer fotografies a part del rodatge. Amb ella, Mason, Mario Cabré, tots. El rodatge de Pandora i el holandès errante a la costa catalana va fer moure els periodistes de mitja Europa. El suposat idili d'Ava Gardner amb Mario Cabré va ser aprofitat per les revistes de cinema que aleshores s'editaven al nostre país. Primer Plano dona vasta informació del rodatge de la cursa del cotxe a una platja d'Aro ben diferent del gran nucli turístic que tots coneixem. Els fotògrafs seguien la petja d'Ava Gardner i Mario Cabré pels jardins de S'Agaró o els penya-segats de Sant Feliu. L'arribada de l'equip de la pel·lícula va moure molta gent a Girona. Extres, especialistes i curiosos varen col·laborar activament durant molts dies en les seqüències de la corrida, on Mario Cabré, l'engelosit Juan Montalvo, brinda el toro a una encisadora Pandora Gardner. El romanç, segons la premsa de l'època, va anar molt més lluny de la ficció. Més de mig segle després, els gironins aboquen l'esdeveniment amb una total admiració per la bellesa d'Ava Gardner, posteriorment batejada com l'animal més bell del món. Bueno, l'Ava era molt extrovertida, molt bogeta, vull dir, se sentava a la falda de Levin. Vull dir, aquí tothom estava esverat perquè, com que hi havia una repressió impressionant, vull dir, això era una cosa mai vista. Com a cosa curiosa era que l'Ava Gardner, doncs, sense cap pudor d'aquell temps que teníem, doncs es treia el vestit i es canviava davant de tothom. Amb el gran espant de les dones i de les noies d'aquella època i de la gran curiositat dels homes. Ella és una descarada, però tots anaven a la primera fila a veure-la. En aquestes seqüències, impressionades fa ja 50 anys per Antoni Barés, podem veure com la productora Romulus Films va desplaçar als indrets gironins un sofisticat sistema de càmeres especials per a rodar en Technicolor. Un sistema encara força primitiu on s'utilitzaven tres negatius per obtenir un color de magnífiques tonalitats. Pandora és un bon exemple d'aquell procediment tan popular als anys 40 i 50. Jo era molt amic de l'Àngel Alcalde, el propietari de la plaça de toros, i quan li varen demanar que necessitaven un dibuixant, em varen venir a buscar-me allà on treballava. La meva feina era, em deien en anglès, sketch artist, que era, la meva feina era posar-me darrere la càmera quan feien un plan i els actors se posaven, se situaven, i jo de darrere mirava el visor, el que sigui, i feia un bosset, feia, que era el que els hi servia amb ells, sense visionar la pel·lícula. El que passa que tardaven molt, de plano a plano, i jo em situava en un palco d'aquests fins que em cridaven Mister Torres, i era molt bo.